La sigla Ashan engloba totes les coordenades de la realitat. Vegem-ho amb els dits d'una mà. La primera lletra d'Ashan és la Ain, que fa referència a Olam. Olam vol dir món, o també l'espai físic, la materialitat. La segona lletra és la Shin, que vol dir Shana. Shana vol dir any, és a dir, és el temps. I la tercera és la Nun, que fa referència a Nefesh, que Nefesh vol dir ànima. En definitiva, tenim que Olam i Shana fa referència a les 4 coordenades de l'espai-temps de Minkowski. I Nefesh fa referència a l'ànima, la Neshama. Tot en conjunt fan els dits d'una mà. Però fixem-nos-hi en una cosa molt important. Mentre que l'espai-temps són 4 dits inicials que tenen aquesta posició, podem dir, en un sol pla, l'ànima és el dit que trenca la simetria d'aquests 4 dits i és el que permet agafar, el que permet l'aprehensió. De la mateixa manera, l'ànima posada en l'espai-temps de Minkowski és la que permet realitzar actes significatius a la realitat, anomenats mitzvot, maasim tovim. Així doncs, pols en l'aire, a l'ànima, enmig de l'espai-temps de Minkowski. Shalom.